Benvinguts i benvingudes a aquesta 8a jornada punt TIC i presó, ludificació i innovació social digital. Només assenyalar un parell de coses. L'any passat recordava precisament a Miguel Ángel, que està aquí al costat, deia Scratch, i aquí el que no sobra és Scratch. Teniu aquesta jornada, mirant el que feu aquest any i el que heu fet en anteriors, trobem alguna cosa que és diferent i original. Avui en parleu de ludificació, gamificació. Sabeu que és el trend topic en l'última època, el que no es gamifica o no es ludifica no és ningú. Avui en aquesta tensió tan dispersa que han fet els nou mitjans, després d'una dècada o de dues dècades que estem ja educats en aquest mitjà, alguna cosa hem guanyat i alguna cosa hem perdut, tota aquesta ambivalència. I les persones que estan pensant de quina manera podem guanyar atenció i possibilitar més eficiència estan dient alguna cosa ha de canviar les metodologies, i s'està imposant a tot arreu. Parlem de gamificació, de infotainment, entertainment, és a dir, guanyar l'atenció per vies no convencionals, a la qual cosa aquesta és una reflexió que s'ha de fer. I quan el Julio Fino l'any passat parlava d'intentar buscar una via per ludificar, gamificar els programes que se'n fan als centres penitenciaris, jo dic, és un tema que ja anem tard, o sigui que s'ha de fer, està en vanguardia del que es fent, a la qual cosa aquest any, si uniu ludificació, gamificació i innovació social, jo crec que esteu en el punt de vanguardia de coses que s'han de fer. I no és només aquest any. Jo me'n recordo que l'any passat parlàveu també d'intel·ligència artificial, de robots, Scratch. En anteriors havíem parlat de narratives digitals, un tema que ha vingut per a quedar-se també en aquesta línia d'apropar o que sigui més fàcil parar atenció sobre algunes coses, storytelling, relats digitals. És un tema que aquí heu fet molta cosa, molta cosa, i que ha orientat o ha reorientat comunitats externes. Jo me'n recordo que les de comunitat de salut, de comunitat de pràctica, no són res, Julio, si no arribeu vosaltres i expliqueu de quina manera s'han d'explicar el que en fan via narrativa digital. Un sistema, com en sabeu, molt àgil, molt senzill i que té aquesta potència explicativa de transmissió. Avui la transmissió és tot en aquesta època d'atenció tan escassa. A la qual cosa, aquest és un element que jo crec que hem de mantenir, que la jornada de TIC i presó està innovant constantment en els temes que hi porta i que d'altres grups i persones, institucions i organitzacions ho veuen i ho copien. Avui també parleu de realitat augmentada, de neurodidàctica. És que és per dir, tothom hauria de passar per aquí per mirar temes, perquè són temes que són tendència o que seran tendència posterior. I un segon element associat, que és un àmbit, aquest el de TIC i presó, que té una vocació de ser connector, de ser un nexo. Si moltes vegades són col·lectius professionals de forma estricta, la vocació que té aquesta comunitat o aquesta orientació és de ser trobar vocacions i trobar organitzacions i trobar elements de fora, de dins, de fora, la qual cosa és un element que acaba enriquint, i jo crec que és l'orientació global que hem de tenir. Avui el coneixement és obert, és transversal, està ubicat en molts espais, la qual cosa tenir la vocació de tenir persones d'àmbits diferents, jo crec que és un tema també a tenir present i valora molt l'activitat que hem fet. La qual cosa, jo crec, Julio i Elena, que aquesta és una comunitat que és necessària, la qual cosa que és un tema que l'explica, la presència de tantes persones aquí, jo crec que alguna cosa en feu bona per tal que es mantingui, la qual cosa jo crec que reivindicar que aquesta orientació es mantingui viva i que arribi com arriba a les persones que hi esteu aquí. A la qual cosa passo la paraula al subdirector general.
Bueno, bon dia. Gràcies, Jesús, i al Centre d'Estudis per facilitar aquesta activitat de compartir que fem cada any i que, com tu dius, no ens la podem perdre. No? Pensant en la jornada d'avui, recordava que fa poc estàvem parlant amb la directora i la subdirectora d'una presó, de la presó de Lledoners, i comentàvem no sé si dir-li problema, però sí un dels reptes que, amb els que ens trobem últimament, i potser no tan últimament, a les presons. I segur que a qui treballa a presons o qui col·labora a les presons li sonarà. Comentàvem el problema de que hi ha, com sabeu, hi ha molts interns a les presons, moltes persones que estan a la presó que realment necessiten aprenentatge, necessiten anar a l'escola, necessiten formació, perquè realment la seva trajectòria vital durant la seva trajectòria vital no han tingut oportunitats o motivació o possibilitats de formar-se com potser altres persones o com és la mitjana de la població general, no? O com els que estem aquí. Llavors ens trobem amb moltes persones amb situacions amb molt poc bagatge educatiu. I això sabeu que és un problema per trobar feina, per relacionar-se, per conèixer el món, per obrir-se, per ser flexible a l'hora de pensar, per moltes coses. Llavors ens trobem amb una part important, amb un nombre important d'interns que no estan motivats per anar a l'escola o que no volen, directament no volen anar a l'escola. I sí que volen fer altres coses, com per exemple tallers productius, volen anar a treballar perquè guanyen uns diners i perquè és una activitat més, potser més mecànica. Llavors, parlant d'aquest problema o d'aquest repte, jo crec que els tres arribàvem a la mateixa conclusió. La conclusió era, clar, és que les persones que més necessiten formació, les persones que més necessiten anar a l'escola, són les persones que, molts d'ells, són persones que han fracassat en el sistema educatiu quan eren petits. I a ningú ens agrada que a la força ens portin a una situació en la que ens sentim incompetents, en la que sentim que no segurament tindrem altes expectatives de fracàs. No? I això té molt a veure, pensava, recordant la conversa que havíem tingut, recordava que això té molt a veure amb el model, diguéssim, més nuclear, el model teòric que amb el que treballem a les persones, la rehabilitació, que en definitiva el que ens diu o els eixos del nostre model de treball són tres. El primer és dedica més esforços, dedica més temps, dedica més intensitat de treball a aquelles persones que més necessiten, que més necessitats presenten. No? Llavors no dediquis molts recursos, per exemple, educatius, a aquelles persones que ja tenen un alt nivell educatiu, sinó que dedica molts recursos, molt temps, molts professionals a aquelles persones que tenen un baix nivell educatiu, en aquest cas. No? I aquest és el primer principi. El segon principi és, per cada persona, adequar els aprenentatges, el que li ofereixes a les seves necessitats, de forma individual. És a dir, no tothom necessita el mateix i, per tant, adequem per cada persona allò que necessita. I el tercer, que sempre se'ns oblida, perquè arribem al segon i ja ens hem avorrit d'escoltar el model, el tercer és potser el més important i el que té a veure amb el que treballarem avui. Es diu el principi de responsivitat. I el que vol dir és, no basta amb treballar més amb les persones que més ho necessiten, no basta amb donar-li a cadascú allò que necessita, sinó que a més t'has d'adaptar tu a l'estil d'aprenentatge de les persones amb les que has de treballar. Has de buscar maneres de que l'experiència d'aprenentatge, de que l'experiència de canvi tingui significat per a les persones que han de participar i que han de canviar i que han d'aprendre. I a vegades sabem que tots ens costa posar en pràctica aquest principi. A vegades
fem les coses, fem les activitats, fem els programes de tractament al nostre estil, no a l'estil de l'altre, no pensant en com li arribarà ni què li arribarà a l'altre. I moltes vegades, quan pensem en programes nous o en la intervenció que es fa o quan parlem amb professionals, es pregunto, però tu has pensat, no el que fas, tu m'has descrit molt bé el que fas i l'estructura que té aquest programa i demés, però has pensat realment aquesta persona, aquest inter, aquest grup d'inters, quan surten de l'aula o quan passa un mes, amb què s'han quedat de tot allò? I jo crec que aquest és un dels reptes que encara hem de treballar molt, el de del principi de responsivitat, de com adaptar la intervenció, els programes, l'educació als estils d'aprenentatge i a l'estil de relació de les persones que ho han de rebre, no? I comentava tot això perquè crec que és rellevant pel tema d'avui. I jo crec que avui a la jornada Punt TIC i Presó jo destacaria tres conceptes amb els que es treballarà durant tot el matí. El primer és el de ludificació. Té molt a veure amb el que comentava, ludificació, en el sentit, ho podem interpretar de moltes maneres, sabeu que s'ha escrit molt, però jo li dono el valor de que aplicar el concepte de ludificació al que fem a les presons és deixar de veure als interns i a les internes com a receptors passius del treball que nosaltres fem, dels continguts que nosaltres els donem, del programa que nosaltres fem amb ells, i fer-los participants actius, en el sentit de que és una experiència viscuda i en el que el subjecte és una part activa. És ell el que descobreix, és ell el que participa també, i és ell el que està engegat, no? el que està implicat en tot el procés. Per això l'edificació, el concepte de l'edificació és molt important. El segon concepte que jo destacaria és innovació. Si volem resoldre, si volem afrontar aquests reptes, tants reptes que tenim com el que us comentava al principi, no podem seguir fent les coses de la mateixa manera que les hem fet sempre. Llavors necessitem, té raó Jesús quan deia, tots hauríem de passar per aquí, no? Tots necessitem aquests espais per parar, per pensar i per innovar, és a dir, per pensar com fer les coses de forma diferent a com les hem fet sempre. I jo crec que aquest és un dels resultats que podem treure de la jornada d'avui. I el tercer i últim concepte que jo destacaria és el de relacions socials. És a dir, les tecnologies poden ser una eina fonamental d'aprenentatge i de canvi en molts contextos i també en el context de la presó, però a més val la pena utilitzar les tecnologies com a mitjà de comunicació, com a mitjà de relacions interpersonals. El canvi, l'aprenentatge s'ha de fer no sol, no aïllat, no a la cel·la, sinó en interacció i en treball conjunt amb altres persones, amb altres interns, amb professionals, amb voluntaris. La relació interpersonal sabem des de fa molt temps, almenys en teoria, que és el que ens transforma, i això ha d'estar present també amb la feina que fem cada dia. Per això i per moltes altres raons us felicito als organitzadors per haver organitzat aquesta jornada, i us felicito també als participants i jo mateix, que em quedaré una estona per estar en aquesta jornada tan interessant. Moltes gràcies i endavant.